i el Centre d'Estudis Jurídics, que, que tinguem la participació aquesta tarda, encara que breu, per el que és el contingut i la matèria. Si bé vostès, en algun cas, o per la seva, càrrec, per la seva professió, o bé per, perquè és un oci, avui en dia, un hobby, està en aquest món, sabran que no és un lloc que s'expliqui en 40 minuts i, per tant, malauradament, per molt que jo vulgui resumir, m'he trobat que al final he dit, bueno, fico quatre diapositives i espero, en l'entorn de preguntes, poder ampliar realment tot el que és la, la, les qüestions, plantejaments que puguin tenir vostès, perquè el que puguem parlar avui en dia, el que avui, avui en dia tinguem coneixement de què és el cibercrim, cregui'm que demà és història. Jo porto 12 anys a la unitat, fishing porto des de tota la vida que estic a la unitat, escoltant-lo, l'assetjament dels menors també, les estafes també, el que són d'anys a sistemes informàtics, sí que això ha anat patint una modalitat i en el seu moment no, no és que no existís, és que no eren coneixedors que allò era un delicte. I avui en dia no només som coneixedors, sinó més a més tenim una sèrie de legislacions per darrere que ens obliguen a denunciar-ho perquè tenim una responsabilitat. Plantegin el sector empresarial quan un treballador fa un, un mal ús dels sistemes informàtics. Bé, i això ha anat creixent. I no només ha anat creixent, sinó ha anat més creixent també la complexitat de quan s'investiga això. I a més a més, això s'ha anat ajuntant una sèrie de, de, de condicionants, no només hi ha l'Elecrim, que ja sabem que l'Elecrim doncs, malauradament no ens ha donat resposta i això en parlarà suposo que el fiscal, sinó realment tenim una legislació que no ens acompanya o la voluntat del legislador no ens acompanya. Jo ja no ho sé, realment no ho sé, perquè quan ens trobem que una empresa com i és un exemple, eh? no vull dir que Microsoft sigui dolenta, sinó Microsoft que dona una sèrie de serveis molt amplis i realment avui en dia, o Google, que estem tothom a Google, vostès, si no es compren un iPhone, es compren un sistema Android, automàticament en estan en el món del Google. I el món del Google és còpia de seguretat de les seves fotografies, dels seus contactes, estan al Google Plus, automàticament si es creen dintre d'un grup tothom sabrà el que parlen amb els altres, és a dir, automàticament salten al món del núvol. I és a dir, les seves dades que estan podríem dir geolocalitzades aquí a Barcelona, automàticament les té tot el món. Tot el món vol dir Irlanda perquè els servidors estan a Irlanda i diran bueno no passa res estic en internet. Sí sí però el problema quan comença quan vostè té un problema i es troba que l'empresa està en Irlanda s'acull a la millor legislació que l'acompanya i moltes vegades aquesta legislació és la que no permet accedir a continguts i a vegades eh, l'accés a aquesta informació no només requereix un manament judicial que ja és complicat. Porque el código penal no acompaña tampoco si no me ames después con accedimos a que esta información que esta información sanem corren para que tenemos una ley de conservación de datos que realmente no sé qué iba a pensar en hacerla, pero al menos no la va a Aunque hanstru en que, nos que accedimos a la operadora para saber de dónde y ya digo no mire es que esta ip está asociada a 10 usuarios más y no le podemos facilitar la información ya ya pero es que tengo un señor que eh, el pobre le están extorsionando sexualmente, pues a lo mejor es magistrado, ya que estem dentro de la administración de justicia, mayoritariamente ustedes están aquí en la administración de justicia, le están extorsionando porque ha tenido un cibercontacto sexual amb una usuaria que presuntamente era usuaria, que va a ser un señor marroquí que, que le está extorsionando, o un abogado, o que sigui. I això és real, i el que està passant. I aquella persona comença a patir constantment el seu món dels contactes, des de Facebook, Google+, és a dir, les xarxes socials, un atac directe a la seva reputació digital si no paga. I què fa la policia aquí? Doncs pues home, li anem a ser sincers. Posi una denúncia i ja ho veurem. Comptis això si vostè fos víctima. Jo, bueno, el primer que faria és cremar la comissaria. És la meva reacció impulsiva, és que no pot ser que jo pagui pagui una sèrie d'impostos i em trobi que l'administració no em dona resposta. És que el problema no és de l'administració. I aquí haurem de començar a veure qui té responsabilitat en tot aquest àmbit. Però bé, això és internet. I això hem d'entendre l'internet. I quan parlem d'internet com que és un servidor, un router, un proxy, una centraleta de veu IP, està bé, tècnicament està bé. I segurament aquests atacs ara és públic i notori, no? ho acaba de dir el president de la Generalitat, han atacat la Generalitat, i és així. Bé, nosaltres a nivell informàtic sí que treballarem i començarem a esbrinar quins servidors s'han atacat, com s'han atacat, la modalitat d'accés, però la realitat pel 99% dels usuaris és que és un conglomerat d'empreses, i això és internet. I per tant, quan investiguem un cibercrim, hem de pensar primer a on s'ha produït, i on s'ha produït, on està aquesta empresa, on està ubicada la seva delegació legal, podríem dir, no la comercial, perquè fixin que totes les empreses que estan a Espanya, Microsoft, Google, Facebook, Yahoo, és a dir, totes aquestes que nosaltres normalment a la nostra vida per internet no ens la trobaríem, eh, sí, tenen un departament a Espanya, perquè clar, els obliga a la legislació quan fan el domini.es, els obliga a tenir una, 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 empresa, bueno, una empresa, una seu de l'empresa aquí, però sota que saps qui, quina empresa fiquen aquí? La comercial, ojo la comercial, clar, la comercial quan demanem continguts ens diuen no, no, és es que ens hem que coger a la llei dels Estats Units si quiere alguna cosa, comissió rogatòria internacional. Saben vostès no?, que és una comissió rogatòria internacional, no? A nivell de temps, un any. Si és que es cursa, si és que es cursa. Bé, clar, això és complicat. Complicat no només a nivell de, de, de la víctima, sinó de l'operativa. Clar, l'operativa, imagina-s'hi a una víctima que l'han estat assetjant sexualment i que la coacció ens es porta a terme per l'ús d'aquestes imatges i la seva reproducció per les diferents xarxes socials. I quan jo vull accedir a aquests continguts o vull accedir a l'autor i veure quins perfils d'usuari té, quines víctimes tenen contacte amb ell, quines imatges estan compartint, em diu que Facebook és contenido. I com és contenido, Comissió Enrogatòria Internacional. Clar, això es planteja una operativa diferent. Ja no només en la fase d'instrucció demanar al jutge amb judicial per accedir a Facebook, sinó és que l'entrada de registre ha de ser sí o sí. Ja és com la votació, sí o sí. Per què? Perquè si no fem una entrada de registre, primer, no determinem els perfils d'usuari d'aquest autor, perquè només tenim una denúncia d'una víctima que diu que una, ha mantingut una conversa calenta, i estem parlant d'una nena de 10 o 11 anys, amb un presumpte menor, que no és un menor d'edat, i eh, no tenim res més, però sabem que són actes preparatoris d'un cas de grooming d'un grooming que millor quan rasquem i actuem ens trobem 70 o 80 menors d'edat, carpetes nominalitzades. Bé, eh, això ho sabem perquè fem una entrada de registre. Si no tenim els perfils d'usuari que no sabem qui són, no sabem quants menors hi ha, normalment estem parlant de 3.000 o 4.000 menors. Eh? No, no, no estem parlant de 2 o 3 menors, de 3.000 o 4.000 menors d'edat. Estem parlant de la producció d'imatges de més de 70 o 80 menors d'edat. Clar, quan jo, com demano jo a un magistrat, quan presento el detingut, medides cautelares, si em diu, no, oiga, però és es que vostès només tenen un ordenador. Jo entenc que el jutge digui, no, doncs ho he de deixar en sin efecte, la detenció. Clar, jo l'haig de plasmar a la realitat. És dir, la, la realitat és que aquest senyor té 15 perfils d'usuari, que està assetjant o pot assetjar a més de 3.000 menors, que pot influir sobre 60 o 70 d'exploracions de menors d'edat i que les imatges que té son, arriben entre 3.000 i 4.000. Normalment estan en el iCloud, és a dir, en, el, en els sistemes de, del núvol, i que jo per accedir a això he hagut de fer l'entrada de registre. Entenen que moltes vegades el, el fet de fer demanar aquest tipus de diligències no ens arriba com a Tila en l'època de salut pública a rebentar les portes i rebentar la casa per trobar 4 grams de, de cocaïna, sinó que realment l'objectiu és intervenir aquestes imatges. Per què? Perquè ens estem trobant els casos de grooming que la situació és que acaben en el ciberbullying. Tenim molts menors d'edat, en 9 o 10 anys, que han hagut d'abandonar localitats anar-se'n a un altre lloc, però els hi persegueix. Perquè bueno, tenim l'eina de Facebook que et diu «Hombre, t'has agregat a Carme o a Angélica, no sé què, quizás conozcas a tots aquests. Aquests són de la localitat anterior». I li diuen «Hòstia, tu eres amiga d'esta? Espera, que te passo una foto d'ella» quan es masturbava. És a dir, no abandona mai, per molt que es vagi d'una altra localitat. I avui en dia els xavals no tenen aquesta consciència de «hòstia, anem a denunciar, no anem a filtrar més aquesta informació, no, no, per WhatsApp, per Facebook, per Google+.» Per tant, en els casos del grup, moltes vegades la intervenció de les imatges és important. Per evitar què? No evitar que quan tingui 30 anys vagi a demanar feina, perquè ara ja estem parlant en 30 anys, ja en un 21, no en 21, però bé. Bueno, eh, vagi en 30 anys a demanar feina i li digui «no, és que vostè té una imatge quan tenia 12 anys de masturbándose davant de la webcam». No, això ja no afectarà. És que afectarà el normal desenvolupament de la seva personalitat de 11 fins a 18 anys, es trobarà un assetjament bestial. I tenim ja menors d'edat que han anat a Sant Joan de Déu a punt de suïcidar-se. Aquesta és la realitat que tenim a dia. I això és el grooming només. És que el ciberquim és tan gran. Mirin, ahir vam fer a l'escola de policia vam fer un seminari de xarxa -se social de reputació digital. Aquí es donen tècniques de com gestionar la teva reputació digital, tant la personal com la professional. Per què? Perquè podem parlar molt de Mossos d'Esquadra, però moltes vegades quan fiquem en el Google Mossos d'Esquadra els continguts primers que es publiquen no són propietat del cos de Mossos d'Esquadra, és de personal que publica la seva opinió. Home, som la policia de dos o tres que estan contents, 15 no estan massa contents. I per un dia que estiguin contents, el segon dia li ve una multa de trànsit i ja us dic jo que no estarà content. Per tant, la policia sabem el que som, com els magistrats, com els secretaris judicials, com la justícia, és a dir, som un lloc de crítica. I per tant, que ens trobem que els continguts que puguin haver a internet eh, ataquen a la nostra reputació digital. Però és que el que fem nosaltres com a persones també afecta a la reputació professional. I avui en dia no ho tenim clar. S'explicava un exemple de eh, quan es crea un grup de Google+, Plus, allà es veuen tots els missatges que s'envien als usuaris de manera pública automàtica, perquè tens que fer-ho per... O sigui, per defecte és, és públic tot. I això l'usuari no ho sap. Y claro, es comença pública de que, oye, permuto esto, estoy asqueado, el turno no me gusta, el otro día detuve una persona, me cayó mal el EP. Pe... Solté la mano, bueno, como como es de Juan, eh, saqué la mano a pasear. Això eso la opinión pública no es puede permitir. Y eso son técnicas, y va a ser sis horas, ¿eh? Y va a ser muy curt. Pero claro, es que continuem, ens trobem el tema dels casos de empresarial. Catalunya és un referent a nivell d'Europa en sector empresarial, perquè Privalia eh, Mango, Tous, eh, Venta Privé, totes estan aquí. I els casos d'espionatge empresarial són molt durs. Molt durs perquè ataquen a, la, a nivell de directors i comercials. Per què? Per robar informació. Perquè avui en dia, per entrar dintre del sector, has de tenir informació privilegiada. I és difícil demostrar-ho però hi ha empreses que han tingut que convocar ERES o EROS perquè estaven a punt de tancar, perquè no sabien com perdien clients. Clar, el que ens trobem, un cas molt greu, eh, va ser el tema de la Corporació de Mitjans Audiovisuals, un espionatge al president de la Corporació, al director de TV3, al director de Catalunya Ràdio. I com es va, es va iniciar tot? Pues bé, es va iniciar perquè el president havia enviat els sous dels treballadors a 50 bústies. Sou que no tenia ell, la llista d'Excel no el tenia ell, el tenia els recursos humans, una àrea totalment diferent, desubicada, no estava en el mateix edifici, i ell no havia enviat això, això és la fase inicial d'una investigació. Clar, quan comences a demanar manaments, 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 perquè clar, també hem de pensar en garantir, no la instrucció, és a dir, ràpidament detenir la persona, no, no, garantir el dia del judici, és a dir, que el, el meu company fiscal tingui totes les proves bones, perquè no es qüestionin en el dia del judici oral, perquè puguem accedir a la informació. Quan entrem al món de les dades de caràcter personal o l'obtenció de dades de, que afecten el secret de les comunicacions, aquí ja és un terreny bastant mogut, perquè què són els secrets de les comunicacions en el món de la informàtica? Complicat, Complicat perquè els logs, el registre, l'activitat d'un sistema informàtic en què diu tal IP ha accedido, ha movido esta carpeta, ha creado este archivo, ha salido, depèn on caiguem, depèn de la interpretació que es doni, es pot afectar el secret de les comunicacions. Nosaltres, com volem que això tingui èxit, sempre ho demanarem en manament judicial. Però això retrassa la investigació i moltes investigacions que pensaríem que es podien resoldre en tres mesos acaben sent un any, un any i mig. Hem de tenir paciència amb eh? el món del cibercrim, és, el, és la realitat. Bé, què ens trobem més? Tot el modalitat d'estafa. És que és increïble, és increïble. O sigui, jo, jo crec que, que si, si l'home fos bueno, no, no, no lo diré para que esté en público, pero realmente, al mundo de las estafas, la creatividad es increíble. Es decir, teniendo la modalidad del postal, giro postal es simplemente, yo, me pasar. yo soy Caldulén, poso un coche a la venta, algunos posan contacto a mí y le digo, mira, es que como internet está muy mal, hay muchas estafas y no me puedo fiar de ti, vamos a hacer una cosa. Haces un giro postal a una oficina de correos, me dices, a nombre de quién hay, yo voy a ir ahí, voy a ver si tú tienes, realmente tienes dinero. Vale, vale, lo hago. El que no pensen és que falsifiquen documentació, se'n van allà i retiren diners. I aquests senyors viatgen, com saben que la mobilitat complica les investigacions eh, criminals, comencen per Galícia, passen per Catalunya, arriben a València i se'n van a Coslada. Aquesta és la realitat. En modalitat de Jalcaix et trobes quatre, cinc romanesos, ho dic romanesos perquè és la, la gran majoria que em trobo, no vull dir que siguin els romanesos els que feien això, però eh, que van en quatre o cinc telèfons i es fiquen davant d'un caixer què passa? L'organització infecta la part phishing, infecta l'usuari de banca electrònica. Hi ha entitats bancàries, em sembla que BBVA és una, que et permet, per modalitat de Halkaix, fer transferències, habilitar telèfons mòbils perquè tu vagis a un caixer i directament fiquis el codi allà i treguis diners sense targeta i sense, sense compte bancari, és a dir, directament un usuari s'habilita. Què fan? Van en diferents telèfons mòbils i es van autoritzant entre ells i van extreient diners de caixers automàtics. Bueno, doncs, Dona cara que els companys de Seguretat Ciutadana estan avorrits i tenen ganes de treballar, que és complicat això, però bueno. I intervenen els, aquestes persones i els identifiquen. I ens donen compte que són gent que també viatja per tota Espanya dedicant-se a això. Bé, però és que ens trobem també a d'estiu. Anem a llogar apartaments, anem a llogar càmpings, anem a llogar el que sigui. Però és que ara ve a congressos a Espanya, o sigui, Barcelona té molts congressos tenim també les modalitats de que contracten molers, persones que es dediquen a portar a terme el que és la gestió de congressos. I aquests per un preu ridícul, són els que porten a terme l'estafa. però no són coneixedors. D'això diuen que és un poc estrany, però com és un tema internacional, és normal. I s'organitzen en congressos. Clar, arriba la delegació aquí i es troba que l'hotel no està reservat, que no existeix la sala i ha desaparegut entre 12.000 i 18.000 euros. Però és que ara, avui en dia, té una modalitat que està creixent molt, que és la modalitat que nosaltres... és segur que a la policia no ens agrada posar noms a tot, no? I si som enginyers informàtics, encara molt més. I tenim una modalitat que li diem al mailer. El mailer és una evolució del mailer xinès. És a dir, jo soc, Tot comença per una empresa de, de Xina, que compra productes a una empresa d'aquí, sí, és curiós, eh? es compren productes d'aquí, i el proveïdor d'aquí diu, no, escolta, no he rebut la transferència, i et diuen l'empresa xinesa, no, no, jo he fet la transferència. Resulta que al ser infectat els sistemes a la Xina, han sapigut amb qui porten relacions comercials, han usurpat la identitat de l'empresa proveïdora d'Espanya, i els han dit, oi, ara en lloc de fer un ingrés en aquesta compte bancària, la fes en l'altra. Normalment són, no és un ingrés en un compte bancari espanyol, no, no, normalment és a Anglaterra com saben que no n'hi ha cap marc col·laboratiu entre el Reinao d'Espanya o la Unió Europea i, i l'Anglaterra, doncs juguen amb que no és tan fàcil obtenir informació. Això és una modalitat que hi ha. Estem parlant de 60-80.000 euros d'una sola atacada. Però és que ara el que tenim és que estan infectant màquines, estan infectant correus electrònics de persones que tenen els seus gestors patrimonials, gent adinerada, que deleguen la gestió patrimonial a empreses, infecten aquestes empreses i saben les transferències. Actualment tenim una investigació en Venezuela d'un milió dos-cents mil euros. I són normalment les, les modalitats que ens trobem ara. Però sense sortir de l'àmbit empresarial, tenim un cas, que, una modalitat que es diu el decrypt que això sí que s'haureu trobat perquè realment ja porta temps, que el que fan és infectar-te el sistema, xifrar-te tota la informació amb, amb clau pública privada a nivell militar i és impossible de xifrar allò. I et diuen, mira, o me pagues eh, 0,15 bitcoins o no te doy la clave. Hi ha gent que paga, perquè a mi són bufets de poques i els han xifrat tot i no tenen una còpia de seguretat. Aquí la clau és tenir còpia de seguretat. Jo us recomano automàticament sortir d'aquí i fer una còpia de seguretat de tot el seu sistema d'informació, perquè juguen amb això. O empreses que, que realment els xifren tots els clients i totes tota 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 les dades de proveïdors. Bé, acaben pagant. El que no saben és que després els infecten les màquines seves i la seva màquina és utilitzada per infectar noves. Clar, quan investigues tot això, el que trobes és un IPS sí, que et porten a un domicili, però aquest domicili resulta que és una altra víctima. I moltes vegades és impossible investigar això. Mal. Com entenen nosaltres la, la part de, del, del cibercrim o la reacció al cibercrim? Hi ha una part de prevenció molt important. Jo crec que el cos de Mossos d'Esquadra està fent bé la feina, podrien fer millor. Clar, si, si fóssim no 18.000, sinó 36.000 eh, agents... Però realment jo crec, a comparativa, fem una gran feina de, de, de proximitat a, a, al ciutadà perquè sabem que els casos de sextorsion, els casos del decrypt, els casos dels mailers xinès, que sabem que se'n van fora d'Espanya i que la legislació no ens acompanya gens ni mica, realment on podem fer més pressió és a la part de prevenció. I realment això està funcionant. Els casos de grooming, per exemple, ja no ens trobem aquells casos en què una menor ha fet vídeos escatològics davant de la webcam i et trobes que es porten un any produint aquests vídeos, sinó ja trobes converses calentes, que no toquen per l'edat, però ja està. Que després judicialment això ens afecta, perquè clar, quan has de una entrada de registre només per una conversa que no, que no acaba d'encaixar, l'has de treballar molt més. No? Però bueno, jo crec que ja hem frenat una part molt agressiva a l'àmbit dels menors. La part reacció és la part nostra, la investigació criminal. Després entenem la part forense. La part forense ha de patir un canvi, és a dir, ja no estem en el món que es recull el disdur s'arriba a un laboratori i fas un anàlisi del tissú perquè no trobaràs res. Avui en dia, vostès, les tauletes, fixis que tenen 16 gigas. És que tot està en internet. Per tant, molt, per molt que intervinguem tauletes, la informació la tindrem en internet. I per tant, la modalitat d'accés a això, jo crec que s'ha de fer diferent que intervenint el, el terminal. I després una part d'intel·ligència. La part d'intel·ligència és, eh, jo sé que, és, que hi ha 40-50 denúncies de mailers, anem a veure quina és modalitat d'accés i a partir d'aquesta modalitat d'accés anem a fer prevenció. Per tant, retroalimentes la primera capa, que és la de prevenció. No sé quanta estona em queda, perquè jo m'estaria... Deu minutets. minutets. Bé, únicament perquè coneguin, coneguin almenys la unitat de delictes informàtics, com estem estructurats i, per, per tant, si s'han de dirigir cap a nosaltres perquè vegin el que podem donar resposta, Tenim un grup que és la secció tècnica de seguretat lògica és això són els que es dediquen a tot el cas d'espionatge empresarial, hacking, la denunciació de serveis, el que hem tingut ara que ha denunciat el, el president, s'encarreguen ells. Són enginyers informàtics, són enginyers en teleco, són investigadors, són tots Mossos d'Esquadra i es dediquen realment a mirar logs. Un log, com els diria jo, perquè no tinc un exemple aquí, és com 15.000, 20.000, un milió de línies de comandes i has de veure aquell IP que ha fet no? i és una sèrie de numeracions i accions o comandes que s'encarrega un servidor. S'encarreguen ells, ells tenen dues pantalles i comencen a creuar dades i són els que fan els informes. Tenim un grup 2 que és la sobreinqüència patrimonial. El cos actualment està modificant com encarem els delictes informàtics perquè entendran que fa 12 anys el tema del cibercrim era molt residual. Jo conec en el seu moment, quan vaig fer un estudi al principi de tot 800, 900 denúncies a, a tot a Mossos, a nivell d'un any. Actualment estem superant, no sé si es dir xifres, però estem superant a un índex bastant elevat a altres tipus de denúncies, com podien ser robatoris amb força o els furs. I per tant, ens ha de preocupar, home, tenim les assegurances per darrere, que quan a l'usuari li paguen doncs ja s'oblida no?, del problema, però realment tan estafat realment tan tan hackejat del teu compte. Però què ens dediquem actualment als Mossos d'Esquadra estem dient bé bueno, tot això ho hem de treballar tots és a dir qualsevol Mossos d'Esquadra ha d'investigar internet però els més especialistes som nosaltres ens hem de dedicar a l'estafa quan és en abstracte i què és una estafa en abstracte o com constiurem nosaltres això quan ataca una passarel·la de pagament al mitjà de pagament és a dir ja no és un usuari que fa una compra i no li arriba o encarrega un servei i no rep aquest servei sinó no atacant per exemple, el sistema de pagament de TMB, o resulta que hi ha una passa de pagament que accedeixen a aquesta passament de pagament i roben la cartera de clients i les dades bancàries, o com es va atacar a l'àrea de Guijona i li van robar informació de les, de les benzineres. És a dir, d'on hi hagi un mitjà de pagament, d'aquí treuran la informació. Això ho investiguem nosaltres. Ja veieu que es fixa, està molt a la línia del que seria la seguretat lògica. Tenim un grup 3, que és la serveïncuència infantil. Patrimonial són, són gent amb idiomes, principalment. Per què? Perquè és que avui en dia, si no tens idiomes, si estàs en internet a nivell internacional, més val que no estiguis en internet. No? Eh, serveïncuència infantil són analistes, psicòlegs i investigadors. Què ens dediquem aquí? Pues, bueno, totes les modalitats actuals de la pornografia infantil. Avui en dia estem parlant del grooming. Per què el grooming? Perquè ens interessa perquè són víctimes catalanes, són autors catalans, que produeixen l'article que va sortir en la legislació? Doncs pues no, realment això és un 1%. L'autor de grooming no vol quedar amb les menors d'edat. I això és una realitat. El que vol és produir imatges de pornografia infantil. És la seva satisfacció. A més, està en l'etapa boller, l'etapa d'observació, de recreació. No vol fer l'accés carnal. Bé, en això ens interessa. Per què? Perquè aquesta gent són pediatres, són psicòlegs, són professors, són entrenadors de bàsquet, estan en esplais... A més, el moviment més activista de boylovers que són defensors de la pornografia infantil estan a Barcelona. No sé si vostès van veure el passut i per mitjans de comunicació una marquesina de, de transports metropolitans van penjar una pancarta de llibertat sexual als menors d'edat, són aquests. I aquesta gent no adoctrinen a corruptors de menors, organitzen viatges turístics, en aquest cas, en el seu moment, quan van reventar a Venezuela per abusar de menors d'edat, tenen esclaus sexuals, estan infiltrats en esplai. Imaginin-se arribar a un centre cívic, tothom plorant, perquè saben que a partir d'aquell moment cap mare, cap pare, per els pares, els fills allà, perquè hem detingut un dels boilovers que estava allà dintre. Clar, és que hi ha una repercussió després a la societat, però estan aquí i, per tant, podem desarticular-los. Aquí la feina és molt important amb la fiscalia realment, si no treballem amb Roberto Valverde, és difícil desarticular aquestes bombes. Per què? Perquè, primer, no ens importa... O sigui, que surti al carrer, o sigui, fer la detenció policial entesa o mal entesa com resoldre un cas, a nosaltres no ens serveix. Perquè deixar un tio al carrer és tornar altra vegada a accedir als menors d'edat. Per què? Perquè no els té accés carnal, sinó els té per internet. Per tant, jo el que necessito és aportar-li al fiscal i al jutge, és els 15 usuaris que utilitza, les víctimes potencials que hi ha, identificar 15 a 20, comptin que tenim 72 hores, tampoc no podem arribar a tant, però dir-li, miri, 22 víctimes amb noms i cognoms han estat i ja han produït imatges de pornografia infantil i tenim 300 més. Home, això a un magistrat li posem fàcil. Jo crec que li posem molt fàcil. I la fiscalia ens ajuda molt, perquè realment aquí ella demana mesures preventives o mesures cautelars, és a dir, desactivar aquests comptes de correu electrònic, cal fer diligències d'investigació, per tant, una de les mesures de la prevenció, o sigui, la la privació de llibertat, però no perquè tingui ganes de que vagi a presó, eh? no, no és un èxit per mi, és perquè pugui accedir jo a tota aquesta informació, perquè avui en dia li donem a, a, a cancel·lar, cancel·lar usuaris i ens acarreguem en un perfil. Fixin com, com treballen les empreses d'internet, que en el requeriment judicial hem de posar expressament que no informin a l'usuari que hi ha una investigació policial per darrere. Perquè, clar, oiga, a mis usuarios pasan por delante de la justicia española. Yo tengo que informarle, a menos que usted me lo diga. Hombre, no más faltaría. ¿Vale? Pero cal consta en el, en el, en el manamiento judicial. Muchas veces los oficios, cuando los demanemos, en un jutjat, son muy insistentes amb los oficiales y amb el magistrat. Oiga, ponga todo esto. No ponga señor director de, de Microsoft, no ponga Microsoft Corporation, Avenida Raymond, no sé qué, de Estados Unidos. Porque es que si no posem eso, no colaboran perquè les empreses consideren que col·laboren amb les autoritats espanyoles, no estan obligades. I per això deia que el legislador, al principi de la meva exposició, jo no sé si és conscient o no entén realment la, la, la gravetat de, de les empreses al no col·laborar amb, la, amb les autoritats judicials, ja no amb la policia, eh, realment. Jo amb un jutge ja estic tranquil, mentre el jutge tingui tota la informació, és que amb un manament judicial ja no fem res, no fem res, d'acord? Tenim un grup 4, que són xarxes socials intel·ligents, és un grup que s'està creant ara, val? per donar aquesta resposta especialitzada als usuaris. Avui en dia internet estan col·lapsats d'informació, el que necessitem és algo pràctic, i la idea serà aquesta. Tenim un, un equip dintre d'un CERT, que és un equip de, de resposta a emergències tecnològiques. Quan hi ha un atac a una infraestructura, no és tant investigar, sinó aturar aquest atac, i per tant hem de contactar amb altres CERTs a nivell internacional. I jo no crec que em quedi massa temps, 5 minuts. Clar quan quan els oficis és diferent eh? els oficis intentem que sigui assenyat al Codi Penal per tant una denegació de serveis eh, intentem que sigui un d'anys informàtics no però moltes vegades quan parlem amb els jutges no ens escapa no mira és que és han instal·lat una web shell en el servidor. De esta manera han hecho una puerta trasera, de tal manera que cuando la hicieron un ataque de inyección SQL, eh, aun obteniendo las credenciales de, del perfil de administrador, pudieron, aunque el administrador cambiaba las contraseñas, pudieron acceder a la página web y e hicieron un defacement. Y al magistrado me esto está en el informe, ¿no? Y si está en el informe, bueno, pues ya me lo llevaré el fin de semana y lo estudiaré. Es normal, es normal. Pero yo uso de mano... no tant els magistrats, però realment en la fase d'instrucció el magistrat pues, ha d'entendre i ha, de, ha de justificar un, un, un auto i la providència corresponent, sinó moltes vegades ens trobem en la fase del judici oral, quan la fiscalia patina en conceptes i arriba un advocat que cada vegada hi ha més advocats especialitzats, més bons a nivell tècnic, informàticament parlant, en què comencen a utilitzar paraules tècniques i despisten el testimoni, despisten a la policia y a la fiscalía es que da ya un día en coño que sabe, no, no sabe no, sino está diciendo palabras técnicas. Tenim la sort que Roberto Valverde en esto es no supera, eh, pero pero no es por reproduir, no llamo as judicis, ¿no? Pero es ahí sí, realmente ens trobem que ens falta aquest apoyo a nivell de judicis orals perquè eh els eh, informes que són molt concrets nostres, als advocats supreparan molt bé perquè ja venan especialitzats per un Pérez y el fiscal és una figura que es troba allà sola. Jo sé la, la sensació que tinc sola, no estan sols, ens tenen a nosaltres, ja ho dic, qualsevol moment, consultes, trucades, el que facin falta, però hem d'anar tots de la mà, perquè realment cada vegada, ara jo estava parlant en roto o verd, cada vegada hem de vestir molt més les accions nostres perquè cada vegada es qüestionen molt més, perquè entren molt més conceptes tècnics i això no ens hem d'esperar que el dia del judici oral tinguem la sort de, no, no, ha de sortir bé, perquè són investigacions que duren un any i per tant hi ha un gran, una gran inversió. No m'enrotllo més perquè vull deixar el torn, de, el torn de preguntes. Si facilito les meves dades, estic al LinkedIn, si es volen agregar a LinkedIn, i el meu correu electrònic és ruben.mora i estic obert a qualsevol dubte, consulta, que necessitin per la seva professió. Moltes gràcies.